necessitem un transplantament de sang. És impossible. Fa molt de temps que la gent no dona sang. Anem a dir-li a la seva mare. Què li passa? El teu fill s'està morint. Necessitem sang. No n'hi ha? Necessito que algú doni sang, sisplau! Només tu! Pots salvar-li la vida. Amb el temps, la sang es recupera. La vida no. Si tens 18 anys... O tens un familiar que els tingui... Recordi-li que... Vine el dia 24 d'abril amb la sang al corpulat. Vine, s'acaba el temps. Ajuda els altres cors a veterar. Dona'm el cor, dona sang.